Podem almorzar en el forat o ahí mateix en el collao. Canari fa poc ha vingut. Canari. La Canària no sabem res. Ai, Marita, ¿dónde te No, vienes? mitja pasó per Ale, aquí i ja està tot. arriba. Vale, Julià? ¿Qué? Ell va dir, la setmana que ve ja no es parla més. A les 9:30 sí. Ja, no va fer res. Ja s'ha tocat, hasta les 9:30 d'avui no m'ho veuré. No va fer res. No, hay que caminar, dic, hasta l'any que ve. A lo millor vaig alguna, però...